volum de la crisi és un volum molt important. Sobretot perquè el volum de la caiguda de publicitat és tremendo. Responsables de La Vanguardia, que com sabeu és un dels grans diaris de l'Estat, m'explicaven no fa molt que fa 2 anys La Vanguardia, fa 3 anys, perdó, La Vanguardia va facturar 160 milions d'euros en publicitat i que enguany estaran contents si en facturen 50. I evidentment, ahir ja no és una qüestió de si eres un bon o mal gestor, perquè no n'hi ha ningú que siga capaç d'aguantar un negoci que en 3 anys cau d'una facturació de 160 a una de 50. Per més bo que sigues, això te destrossa per complet. És impossible. Per què ha passat això? Per diversos motius. Evidentment, un primer perquè internet, etc., tot això ha canviat molt el panorama, n'hi ha molta gent que ja no s'informa, ha canviat la dieta mediàtica, ja no comprem el diari, ens informem per les xarxes, ens informem cada volta més pel telèfon, etc., i per tant això ha tingut una afectació radical i directa sobre els mitjans tradicionals, però en segon lloc també perquè la publicitat s'ha fraccionat moltíssim. Tu abans anaves a buscar un anunci, anava a dir a la Camp, però no sé si a la Camp val la pena d'anar a buscar anuncis, posem la Camp, a buscar un anunci a la Camp i t'havies de discutir amb el de màrqueting de la Camp que quan li donava la informació, quan li donava la veritat, quan te la donava tu i quan li donava no sé qui. Avui t'has de discutir quan li dona la informació, quan li dona la veritat, quan li dona l'Spotify, quan li dona el Google Ads, quan li dona el Facebook, quan li dona el Twitter que comencen a posar anuncis, quan li dona ell. La capacitat de la fragmentació del mercat publicitari és d'un abast tan colossal que la facturació de tots ha caigut en picat. I això ha convertit les empreses periodístiques en empreses no sostenibles. Estem parlant d'empreses que tenen un volum de gent treballant que no s'aguanta, que és impossible aguantar-lo per la caiguda dels ingressos. Jo sempre explico una anècdota que em fa gràcia contar, és una miqueta colorista si voleu, però jo la trobo molt significativa. Jo una vegada, això que diu Marc, que tinc un altre barret com a vicepresident del Centre Europeu de Periodisme, fem moltes activitats per ahir pel món i una vegada en una va participar un senyor que era el corresponsal de perfums del New York Times. El New York Times, que tenia una redacció de més de 1.000 periodistes, 1.100 periodistes, tenia un tio que només treballava parlant de perfums, que era un luxe, clar, que viatjava per tot el món només parlant de perfums i escrivia de perfums. No sé quantes vegades devia escriure, però no m'imagino que cada dia n'hi haguera una notícia de perfums al New York Times, perquè suposa que el mercat del perfum no dona per tant. Bé, evidentment, este home ja no treballa al New York Times. Per què? Perquè això era un luxe. I avui n'hi ha 4, 5 o 200 blocaires que parlen de perfums segurament millor que ell, sense cobrar, i ell no té lloc en un diari que ja no pot tindre 1.100 periodistes, que ha rebaixat el nombre de periodistes a 400 i que l'haurà de rebaixar encara més perquè no s'aguanta ni amb 400.